Cada matí, la premsa diària arriba puntualment als nostres quioscos. A més d'informar-nos, la premsa ens ajuda a valorar les notícies i a entretenir-nos. Darrere les seves pàgines hi ha un grup de professionals que treballen dia a dia per oferir-nos el seu treball. Avui visitarem un d'aquests periòdics, el Diari Segre de Lleida. Bàsicament, les visites al diari les fem per dos motius. En primer lloc, perquè ens vam donar compte de que molta gent no coneix el que hi ha darrere d'un diari i sentia curiositat per conèixer una mica els vestidors, el que hi ha darrere de les pàgines que habitualment tenen a les mans. I en segon lloc, també ens interessa perquè, donat que bàsicament els nostres visitants són escolars, doncs és una manera de fer pedrera, d'inculcar l'afició a la lectura i sobretot l'afició a llegir diaris a tots els escolars d'arreu. La visita s'inicia amb una presentació sobre el que és un diari i el seu funcionament. Se'ls parla del paper dels mitjans de comunicació en la societat actual, la funció de la publicitat com a suport econòmic, l'estructuració d'un diari en diferents seccions segons la temàtica. També se'ls explica en què consistirà la seva visita i les diferents zones en les que s'estructura un diari: redacció, rotativa, etc. Tot això serà reforçat amb la projecció d'un audiovisual sobre el Diari Segre. Quanta gent es necessita per fer un diari? Pues en aquests moments la plantilla del diari és de 153 persones, des de l'administració fins als que fan el cierre o el repartiment del diari. El que passa és que la secció pot ser més espectacular, i suposo que per aquí m'anava la pregunta, és quanta gent treballa a redacció. Aleshores, redacció, tenint en compte que incorporem redactors, els companys de disseny i els fotògrafos, aproximadament treballen unes 40 persones. Com es pot aconseguir un diari que hi tan ordenat? Quan nosaltres tenim seleccionades les notícies i abans d'escriure-les, hi ha un procés intermig, que és el diari, és la secció de maquetació. És la que ens dibuixa el diari, dintre d'unes normes generals que tenim a la casa o que tenen tots els mitjans, i aleshores és la que agafa tots els... A la redacció del diari, els periodistes recullen les notícies que els envien les agències o desenvolupen les que han cercat personalment. Els diferents professionals porten a terme la seva tasca. Cada persona té encomanada una feina en el procés de realització del diari. Durant la visita, els alumnes aniran coneixent aquestes diferents funcions i el treball que desenvolupa cadascú. Nosaltres podem buscar qualsevol dia de l'any tota la pàgina o una informació concreta. Jo us ensenyaré la pàgina perquè gràficament és més bonica. En l'actualitat, i gràcies a les noves tecnologies, els diaris disposen de diferents serveis de recollida i emmagatzematge d'informació que els permet tenir a l'abast les fotografies, informacions o els diferents materials que els seran útils per a l'elaboració del diari. Hi ha un gran nombre de notícies en les quals és necessària la investigació del periodista en el lloc dels fets. Així mateix, el reporter gràfic tindrà cura de cercar les instantànies necessàries que acompanyaran a les notícies del diari. Després de fer la seva feina d'informar-se de les notícies que passen, venen aquí i les escriuen. Escriuen aquí l'ordinador. Nosaltres tenim una maqueta que ja la tenim, tot està dintre l'ordinador. El redactor només cal que es fiqui a escriure el que ell ha investigat, el que ell ha treballat, ho escrigui aquí l'ordinador. Un cop redactades les notícies, els correctors hauran de repassar el text del diari per tal de procurar que no es trobi cap error abans de ser enviat als tallers gràfics. Sí, també els hi van passant els diferents textos, i llavors ells se col·loquen aquí, tenen un rotulador vermell, i llavors van marcant totes les errades que li veuen. No? Per exemple, aquí en aquest text heu vist que s'han equivocat el redactor al ficar una vocal al nom. Els alumnes aniran observant el procés d'elaboració d'un diari i descobriran com les diferents seccions s'han de coordinar per tal de decidir quines són les notícies i com cal ordenar-les abans d'enviar el diari a la rotativa. El final del procés. El petit miracle de cada dia. Un nou diari surt al carrer. D'aquí a poques hores el podrem comprar al quiosc. Per un dia serà novetat, serà llegit, crearà opinions i comentaris, però ben aviat un nou exemplar el substituirà. I mentre, els redactors són novament darrere la notícia, els fotògrafs fixen un cop més l'actualitat i els tècnics posen a punt la rotativa. Un altre grup d'estudiants iniciarà la seva visita al diari.